Bon dia, soc l'Ester Rullet, del Departament Fiscal de Benfix Vic, a l'oficina de Barcelona. Avui us vull parlar de l'última normativa que ha aprovat avui, 15 d'abril, el govern espanyol, en concret el Real Decret 14/2020 per facilitar la liquiditat a autònoms i petites empreses. Aquest decret afecta les liquidacions del primer trimestre, que s'havien de presentar abans del 20 d'abril i que el govern ha ampliat el termini de presentació i pagament al 20 de maig. Tot i això, cal tenir en compte diverses coses. Primera, que aquesta mesura només és d'aplicació per les empreses i autònoms amb una facturació l'any 2019 inferior a 600.000 euros, sempre i quan no formin part d'un grup de conciliació fiscal. Segon, que el termini de presentació d'aquests impostos acabarà el 20 de maig i l'últim dia per domiciliar el seu pagament serà el 15 de maig. En el cas que un contribuent que compleixi aquests requisits ja hagués presentat l'impost domiciliat, el càrrec a la compta es farà automàticament el 20 de maig. Per últim, cal tenir en compte que aquesta nova mesura no és incompatible amb el decret anterior, 7/2020, que permetia aplaçar fins a 30.000 euros en global en un termini de 6 mesos sense meritar interessos els 3 primers mesos. És a dir, es pot sol·licitar l'aplaçament de 6 mesos a comptar des del 20 de maig. En el supòsit d'empreses que no compleixin aquest requisit de facturació inferior a 600.000 euros, han de presentar tots els impostos abans del 20 d'abril, podent-se acollir, si ho necessiten, a l'aplaçament de fins a 30.000 euros en global. Actualment, aquestes són totes les mesures fiscals aprovades pel govern, però es preveu que en el pròxim Consell de Ministres es puguin aprovar nous decrets en relació al sistema de mòduls i el pagament fraccionat de l'impost de societats. Moltes gràcies a tots, estem a la vostra disposició. Poden contactar amb nosaltres al mail que trobaran a sota.